Em dic Esteve Fiter i vic a Badalona. Des de ja farà més de 40 anys, 41 o 42. Soc una persona postlocutiva. Una persona postlocutiva som un col·lectiu que ha perdut l'oïda després d'haver adquirit la parla. Bon dia. Mireia Soler, i va començar als 25 anys amb una autoesclerosi que es va operar i a partir d'aquí, durant anys, va funcionar bé. Posteriorment va començar a progressar fins que ara fa com uns 20 anys va fer una davallada important i llavors és ara una autoesclerosi coclear amb acúfens, vertígens i que ja requereix no només l'ús d'audiòfons sinó també d'FM, bucle i tot el que hi hagi al meu abast. Me llamo José Antonio, tengo 28 años, estoy estudiando en la UPC, estoy haciendo una ingeniería técnica de electrónica. Voy sacando poco a poco el estudio y lo puedo compaginar con el trabajo y espero que lo termine el año que viene. Cuando tenía 3 años tuve una enfermedad que me dejó sordo en los 2 oídos y me dejó en el derecho una sordera profunda y en el izquierdo una sordera moderada. Entonces, gracias a los audífonos, pues pude irme desenvolviendo poco a poco para entender mejor lo que me decían la gente. Entonces fui poco a poco ayudándome con los audífonos que llevaba a entender mejor lo que me decían. Hola, soc la Rosa Serret Puig, tinc 22 anys, soc de Mollerussa i tinc una sordesa bilateral profunda des de naixement. Quan vaig complir l'any no parlava i desobeïa les ordres dels meus pares. Llavors ells m'hi van començar a portar a diferents metges i no va ser fins als 26 mesos que m'ho van diagnosticar. I a partir d'aquí vaig començar a portar audiòfons i anar a la logopèdia.